Estem a l'interior d'un celler de la denominació d'origen Penedès, concretament dins la sala de criança amb botes. Aquí és on els vins envelleixen i agafen aquestes notes suaus d'envelliment de fusta que tant apreciem. Ara és temps de treure els vins de la bota, de netejar les botes, de cremar sofre per desinfectar-les i després, tot seguit, tornar-les a omplir amb els vins d'enguany. En aquesta sala és molt important que estiguin la temperatura i la humitat ben controlades. Si tenim una humitat correcta, entre el 80 i el 90%, podem tenir una evaporació de 2 a 5 litres per bota, mentre que si és el 50%, podem perdre entre 15 o 20 litres de vi en cada bota. Per tant, una de les feines que tenim durant la criança dels vins és anar reomplint les botes per evitar aquesta càmera d'aire. Els poros de les botes es van tapant de mica en mica, fins que arriba un punt que la bota no aporta res al vi. És en aquest moment que en els cellers de la denominació d'origen Penedès opten per renovar les botes.